Hola, bon dia, xics i xics, com esteu? Avui anem a fer una recepta ben facileta. Una ensalada de titot o pavo. Ens farà falta un ratllador, unes tisores, un bol o cuenco gran, un pelador, un pinzellet de silicona, un got medidor, una batidora i una planxa. I també necessitarem un escorridor. Ingredients: necessitarem el titot o filet de pechuga pavo, una carlota, un poquiu d'oli d'oliva, oli girasol, un poc de panís, un poc de llet i sal. I també ens farà falta un poc de lletuga. Anem amb la preparació. Començarem posant un poc d'oli d'oliva per la planxa. Amb el pinzell de silicona pintar tota la planxa. I la posem a calfar. Una vegada estigui calenta, anem a posar el titot. Si no tenim planxa, ho podem fer amb una paella. I posem un poc de sal. Enxufem l'extractor. Quan ho tenim per una cara, li fem la volta. I mentre pelem la carlota. I la ratllem. Una vegada tenim la petxuga cuita, apaguem la planxa, apaguem l'extractor i anem amb la verdura. Ara anem a fer la maionesa. Necessitarem la llet, posarem uns 50 mil·lilitres i el doble d'oli de girasol. Fins a 150 mil·lilitres més o menys. Posem un pessic de sal i amb la batidora anem allà. Si la volem més espesseta, un poquet més d'oli de girasol. I ja la tenim, ben espesseta. Ara anem a escórrer el panís. I l'afegim. Tallem la lletuga.
Ara rentem la lletuga. I la deixem escórrer. Ara que el titot ja s'ha gelat, anirem tallant-lo. Podríem fer-ho també amb pollastre, amb porquet. Igual, tallem trossos que no siguin massa grans. Més bé tirant a xicotets. Ara afegirem la lletuga. I per últim posarem la maionesa. I ho mesclem tot bé. Podríem afegir també un poc de ketchup, si ens agradara. I ja tenim la nostra ensalada de titot. Bé, ja tenim la nostra recepta. Espero que us agradi. Bon appetit!